nivell polític haurà sigut diferent. Quan el dossier va arribar al Tribunal Supremo, se veu que Arceller va fer un escrit al Ministeri amenaçant que si el Consell de Ministres dia que sí a la segregació, Villarreal dimitia per complet de l'Ajuntament, se deixaven l'Ajuntament. El Consell de Ministres va dir que no. Això és una història que va passar. Això és una història que va passar antes d'anar al Suprem. Això va ser en el Congrés del CDS en Palma de Mallorca. Sí, però aquest dossier anava dins de l'expedient i el Tribunal Supremo va veure aquest expedient, va veure aquest document, i aquest document se veia coacció i mala fe. I això va ser el que els va animar. Nosaltres vam tindre una ocasió de tindre la segregació sense tindre que haver plegat al Supremo. Quan estava Suárez de president, vam tindre un congrés en Palma de Mallorca que va ser quan el van defenestrar a d'ell. Entonces nosaltres teníem un valedor que era Enrique Monsonís, que era el president de la Generalitat circumstancial, provisional, i nosaltres, pues, claro, a nosaltres ens va afavorir una barbaritat. I tu te'n recordaràs que vam estar... Sí, que vam anar a sa casa, sí. No, i que vam estar pendents en casa, perquè nosaltres estàvem en casa i estàvem tots pendents del telèfon a veure què passava en el Congrés de Palma. Perquè en el Congrés de Palma anava la segregació de les alqueries. Sí, però ahir ho va denegar, el que se va posar pel mig... L'amo d'Espinosa. L'amo d'Espinosa era el valedor de Villarreal, que era ministre d'Agricultura, i era el valedor de Villarreal. I després tenien un altre valedor, que era Michavila, que també estava entre allà. També teníem algun enemic dins de casa que treballava a favor de tot això. I resulta que el congrés se va muntar un follón, se va muntar un follón en Suárez, i el d'això... I l'amor d'Espinosa és el que va... El tema de les alqueries va desaparèixer de la taula. Ho va tombar. I entonces el telèfon Monsonís, no n'hi ha res a fer, això s'ha acabat, ha sigut un desastre, que Suárez ens tiraran fora, i que, bueno, i nosaltres ja, claro, també hem de dir que van tindre una miqueta d'apoyo en el Supremo. Un magistrat del Supremo, de la sala que tenia que anar a això, tenia una relació amb una dona de Borriana, que tenia molta relació amb les alqueries, també la van treballar molt, anaven a berenejar a Satauies i Xatitaues, i aquest home, quan va entrar el dossier en el Supremo, el va mirar i el va mirar amb bons ulls també, i això va ser un punt favorable també, a part de la raó. A part de la raó. Les bossetes d'això de tinta me'n recorden molt, perquè clar, no acertàvem quasi i anàvem embrutant totes les pancartes de l'autovia, tenint en compte que ens van passar per baix dels fils. Clar, quan venia un cotxet ens amagàvem i paràvem, només passava un cotxe, bum, boleta no, bossetes. Era de Javier, el farmacèutic, de l'entusiasme que tenia Javier, que se tornava a tarumba en lo de les pintaes. Se tornava loco en lo de les pintaes. Però bueno. Una anècdota bonica, molt reivindicativa i molt... Era la tancar en l'Ajuntament de les Alqueries. Tancar no, per tancar, però vam anar a tancar-nos i no ens deixaven entrar. Bueno, i que se van tancar i van tirar la porta. Estava l'alcalde, estava el carceller. No, més d'uno, no, dos o tres. Era Alberto i Rosa, això dos segur. El primer que la va trencar va ser Manuel Antonio. Paco, jo una vegada o dos també li vaig tirar a la porta, I dins estava l'alcalde de Villarreal, estava el Fondemoro, el Pintoret, estava el Pintoret. I qui?
L'home de la bordeta. Rafael, guitarrilla. Se van tancar i vam anar tots i no podien eixir. De Villarreal. Nosaltres vam aconseguir 4 concejals en Villarreal, 2 de la UCD Ixa i 2 del PSOE. 4 perquè, clar, com votaren les alcries i les votacions eren independents, doncs van tocar 4 concejals a Villarreal. I no va servir per res, això. Que desastre, I quan va eixir Carceller de la... Estaven tots al carrer, esperant-lo que isquera. Hombre. Quan te'n recordes del cotxe del Carceller? Jo me'n recordo del que el va espentejar. El van ensenyar tots. Li van fer un passillo, com en el futbol de jugadors, un passillo al cotxe. I quan va pujar al cotxe... filmat, no sé si això estarà filmat, però... Quan va pujar al cotxe, el cotxe aquell pareixia de joguet. El tio Paco, el tio de Poliment, el tio de Poliment va ser el primer que el va espentejar. I Borreta. Ell en la boi no. Pues el dia del tancament en Villarreal, el dia del tancament en Villarreal, que estàvem allí estàvem tots, la segregació i la secció de dins, i que no volíem anar.